L'Ajuntament de Riba-roja anuncia mitjançant el comunicat oficial de cada setmana el total de casos dels últims 7 dies. La Corporació Municipal celebra el ple ordinari de juliol marcat per un minut de silenci en començar en memòria de la víctima mortal durant les obres del pont. Ribapeu organitza la 18a volta a peu nocturna que va eixir per primera vegada des de l'estadi Roberto Gil i que va acollir a més de 800 corredors. Més de 130 minuts, entre ells 20 de diversitat funcional gaudeixen de l'escola d'estiu inclusiva que realitza la Botalla i el Cervantes. Després de 80 anys, la família de Francisco Gil recupera les seues restes depositades a la fossa C-28 de Paterna durant la dictadura franquista. Riba-roja continua apostant per la formació dels seus veïns i firma un conveni de formació junt a l'empresa de telecomunicacions Pamplemus Servicios. Els cors de Mislata, València i Riba-roja reuneixen en la 6a trobada de cors de Riba-roja per a gaudir de la música. Riba-roja conclou la firma de la compra de les parcel·les de Pacadar que ascendeix a un total de 2,8 milions d'euros. Aquesta setmana es proyectará Expediente Warren, Obligado por el Demonio, Plácido, Ups y Ahora Dónde Está Noé y Godzilla vs. Kong. Hola, ¿qué tal? Un día més, estem així a 7 dies notícies de la setmana. Com heu vist els sumaris, per a l'informatiu d'avui hi ha molts temes a tractar, però iniciem l'actualitat local com cada setmana amb les dades i la informació més destacada sobre la Covid-19 a Riba-roja. Hola a tots i a totes. Compareixem avui per donar informació sobre la incidència de coronavirus a l'estat espanyol, també a la Comunitat Valenciana i especialment a Riba-roja de Túria. Compareixc amb la tenent d'alcalde Teresa Pozuelo i portaveu del govern i també amb el cap accidental Lluís Martí de la policia local. Bé, estem molt preocupats per la nova incidència que està tinguent el coronavirus a tot l'estat espanyol, a la Comunitat Valenciana i especialment a Riba-roja de Túria. I estem preocupats perquè, efectivament, hem tingut un increment molt elevat en els últims 15 dies. Saben vostès que veníem d'una incidència relativa baixa, estem parlant de, en 15-14 dies, 4-5 positius, que era una incidència molt relativa de 30 cada 100.000 o 25 cada 100.000 d'incidència, però en poc de temps hem augmentat quasi el 200% i estem preocupats. Així a Riba-roja, insistix que a la Comunitat Valenciana i a Espanya. Després de donar les dades més concretes, la tenim d'alcalde i portaveu de govern i farà una referència al cap de policia, però tinc que dir-los que aquesta preocupació es manifesta perquè a Espanya hem passat de ser el país de la Unió Europea que tenia una incidència més baixa, pràcticament a encapçalar a tota l'Europa. La incidència augmenta també de l'ICA, perquè estem en dades estivals, perdó, i pensàvem, tots volíem que tinguérem les vacances i recuperem l'economia, però estem tinguent unes dades un poc preocupants. Dir-los també que ve, i pràcticament ja està comprovat, que la variant Índia, com ja bé diem, podria tindre una incidència perquè es propaga molt ràpid. Tinc que dir-los que tenim una incidència a Espanya de 152 cada 100.000, a la Comunitat Valenciana, segons les dades del 2 de juliol, de 142 cada 100.000, però a Riba-roja, les últimes dades que tenim, els últims 15 dies, com dirà bé i especificarà la portaveu, és de 178, per tant, estaríem de cada 100.000, estaríem per dalt de la incidència tant d'Espanya com de la comunitat. I això ens fa pensar que hem de començar a tindre mesures noves i més restrictives des de l'àmbit municipal i esperant també que hi hagi un pronunciament a finals de setmana, segurament, del president de la Generalitat i també del Ministeri de Sanitat. Dir-los que les notícies no són bones, però també tranquil·litzar-los en el sentit que no tenim una atenció hospitalària important. Sí que és veritat que s'incrementen les UCIs i s'incrementa tota la pauta del coronavirus quan s'ingressa en els hospitals, però de moment no tenim tensió hospitalària com teníem farà 8, 9 o 10 mesos. Estem en un moment clau i hem de seguir lluitant per a reduir al màxim. Ara us donaré les dades la tenim d'alcalde i dir-los que molta prudència i que després, quan acabi la meva intervenció, us donaré un paio de... En fi, informaré d'un paio de qüestions que també penso que són importants. Teresa, com vulguis.
Sí, buenas tardes. Como comenta el alcalde, hablamos de la salud de nuestros vecinos, de la salud de nuestros padres, hijos, amigos, vecinos, como he comentado, y la cosa es preocupante y seria. No queremos ser alarmistas, pero la realidad es la que es, y esta semana pasamos a tener 36 positivos. Si hacemos la valoración quincenal, 36 de esta semana del 28 al 4 de julio, más los 6 que ya les comenté la semana pasada, hablamos de 42 positivos. Datos que, como ha comentado el alcalde, estaríamos por encima de la Comunidad Valenciana e incluso de España. Esta semana, además, si han pasado por el centro de salud, pues bueno, las colas del PCR volvían a ser como nuestro estado de enero y febrero. Han sido 116 los PCRs que se han realizado y 81 los test rápidos. Bueno, como ha comentado el alcalde, la situación, Riva Roja siempre ha demostrado tener mucha responsabilidad. Ahora hemos tenido un pico, pues bueno, aumentando 6 veces lo que normalmente estábamos dando. Pasábamos de los datos de en un mes, pues de 2-4 positivos. La semana pasada eran 6 y estas son 36. Y en ese sentido, pues no tenemos nada más que apelar a su responsabilidad para pensar en el bien de uno y en el bien común. También recordarles que esta semana las vacunaciones en Riva Roja se están realizando ya desde hoy lunes en el centro de salud. Todos los que han sido citados lo han debido recibir por SMS, que la nueva ubicación ya no es el pabellón, sino el centro de salud. Y para esta semana, entre lunes, martes y miércoles, serán más de 2.000 vacunas las que se implementarán. De hecho, hoy, según los datos que nos facilitan, son las de AstraZeneca las que se están implementando. Además, por mi parte, como siempre, recordarles que estamos todavía en estado de COVID, que estamos en periodo vacacional, pero la situación es muy seria. Y también, como comentaba nuestro alcalde, los periódicos esta mañana amanecían con que las UCI se están llenando de personas en una franja de edad de 30 a 50 años. Sigue estando ahí y debemos de tener, pues bueno, la seriedad y la responsabilidad que hemos demostrado en todo este tiempo. Nada más, muchas gracias. Paso la palabra a Luis Martí. Buenas tardes. Bien, pues visto la situación actual, es evidente que ha empeorado y desde la policía local pues queríamos hacer un par de apuntes, sumarnos a la llamada a la responsabilidad, sobre todo de la gente joven. Y otro es que desde la policía local vamos a incrementar el dispositivo de seguridad para esta franja de edad e intervendremos especialmente en aquellos lugares y momentos típicos de reunión del municipio. ¿De acuerdo? Así que mucha responsabilidad, especialmente estaremos atentos al uso de la mascarilla y distancia interpersonal. Y bueno, por nuestra parte, nada más, instar de nuevo a su responsabilidad. Muchas gracias. Bueno, com bé han escoltat tant el cap de policia local com a la tinent d'alcalde, és un moment preocupant. El que anem a fer és intensificar les campanyes per a que tot el món, especialment la gent jove, tant la distància com les mascaretes s'utilitzen, que n'hi ha un risc eminent, que a Espanya, la Comunitat Valenciana i Riba Roja, tenim un increment important, i dir-los que el pla de vacunació està funcionant molt bé, però no obstant, hem de ser molt prudents en el que està passant. El virus està així encara, la pandèmia està així, i hem de tenir molta responsabilitat. Es desitja que en aquestes vacances no es relaxen, més enllà del que poden relaxar-se, i que estiguin treballant i estiguin amb molta prudència. Adeu. La Corporació Municipal celebra un nou ple. Aquest ha sigut el corresponent al mes de juliol, que va començar amb un minut de silenci per la víctima mortal que va haver durant les obres del pont. Vos deixem amb el resum d'aquest ple. El ple ordinari de juliol va començar amb un minut de silenci en record de l'accident laboral mortal que va succeir la passada setmana a Riba Roja en les obres del pont. Seguidament es varen aprovar les actes anteriors del 7 i 22 de juny. A continuació es va presentar el següent punt referent a l'acord de les festes locals del calendari laboral del 2022 que es va aprovar per unanimitat. El tercer punt del dia era un acord relatiu a l'adhesió de l'Agència Valenciana de Protecció del Territori, el que permetrà vetlar per la utilització racional i legal del sòl, evitant així qualsevol irregularitat. Un punt que finalment es va aprovar amb els vots a favor del PSOE, Compromís, l'Esquerra i Podem, malgrat l'abstenció del PP, Ciudadanos i el vot en contra de Vox. El següent punt era una proposta per adjudicar la taula de contractació del servei de neteja, tenint en compte la millor relació qualitat-preu
diversos criteris d'adjudicació i clàusules socials i mediambientals que complisquen els ODS 6, 12 i 8 i que finalment ha sigut la mercantil Agricultores de la Vela de València la que ho ha guanyat. Un punt aprovat pels únics vots a favor del PSOE i l'abstenció de la resta de partits. El cinquè punt era relatiu a la situació de les inundacions de les zones industrials que conclou que hi ha moltes probabilitats que hi hagi inundacions al polígon de Riba-roja, el que es podria evitar amb actuacions prèvies. Un punt que es va aprovar per unanimitat. A continuació es va presentar un acord relatiu a l'aprovació provisional del reglament regulador del Consell Local per a la implantació de l'Agenda 2030. Alguns partits, com l'Esquerra, asseguren que l'Agenda 2030 ha de rebre el suport necessari per tal de dur-lo endavant. Finalment, el punt es va aprovar amb els vots a favor del PSOE, Compromís, l'Esquerra i Podem, malgrat l'abstenció del PP, Ciudadanos i els vots en contra de Vox. El setè punt era una moció conjunta presentada per Podem i l'Esquerra per avançar l'edat de jubilació en determinats casos de discapacitat i especialment a les persones afectades per la síndrome post-polio. Alguns partits com el PP varen explicar que el seu vot en contra anava perquè s'excloïa a molts col·lectius. Finalment, la moció es va aprovar amb els vots a favor del PSOE, Compromís, l'Esquerra i Podem, tot i que Ciudadanos, PP i Vox es varen abstindre. A continuació, Podem i l'Esquerra varen presentar una moció conjunta per a felicitar al ribarrotxer Darío García Jiménez i la seva família per ser la primera persona a qui se li ha concedit el recurs d'assistent personal a la dependència. Un punt que es va aprovar amb els vots a favor del PSOE, Compromís, l'Esquerra, Podem i Ciudadanos, malgrat l'abstenció del PP i Vox. La novena moció va estar presentada per Ciudadanos per a la creació d'un espai per a reparar i netejar bicicletes. Finalment, el grup municipal va retirar aquesta moció perquè diversos locals del municipi els varen manifestar el seu rebuig per a aquest punt, ja que consideren que els pot perjudicar econòmicament en un moment en què ja de per si estan sent durs, pel que Ciudadanos i els locals de Riba-roja es reuniran per a presentar una moció elaborada conjuntament. Finalment, Compromís va presentar una moció per a la implantació d'un programa formatiu municipal remunerat per a estudiants en pràctiques, un punt que es va aprovar per unanimitat. Seguidament es va continuar el ple amb la part d'informació, impuls i control dels òrgans de govern amb la donació de comptes de diverses resolucions i finalment es va concloure el ple amb el torn de precs i preguntes. Recordeu que podeu tornar a veure el ple complet des de la pàgina de YouTube de Riba-roja. Més de 800 corredors es varen sumar a la 18a edició de la Volta a Peu Nocturna de Riba-roja, que per primera vegada es va viure l'eixida i meta a l'estadi Roberto Gil, una carrera que, malgrat tot, va ser tot un èxit. Riba-roja ha tornat a viure, després de més d'un any, una nova edició de la Volta a Peu Nocturna de Riba-roja, organitzada per l'Associació de Riba-Peu, junt a la col·laboració de l'Ajuntament. Més de 800 corredors varen assistir a l'eixida de meta per tal de concloure la cursa 7K que eixiria des de l'estadi Roberto Gil. Ha sido un recorrido totalmente urbano, ¿vale? Digamos que hemos cambiado la salida este año por tema de pandemia para tener una zona más controlada y ha salido desde el campo de fútbol, ha hecho las dos vueltas que normalmente siempre son tradicionales por las vías principales de la población y luego llegada al campo de fútbol. Lo hemos querido hacer así porque hemos tenido 850 participantes, entonces queríamos que fuera unas salidas anchas, unas vías anchas y totalmente aireadas para que hubiera el menos contacto entre los corredores. Decidimos hacerlo aquí por el tema de aforos y afluencia de gente, pero ha sido todo un acierto porque la gente está súper contenta, hay mucha amplitud, hay gente en las gradas que puede ver, familiares que pueden ver la llegada, la salida y la llegada ha sido en el mismo punto. La gente en la carrera ha disfrutado muchísimo, la gente, los vecinos del municipio han apoyado un montón, han repartido aguas, la verdad que te llevan en volandas y la verdad que una carrera como esta a las 10 de la noche, la gente disfrutando del deporte y bueno, al final es que deporte es salud y deporte es vida, es una pasada. Malgrat tot, no s'ha deixat de costar totes les mesures necessàries per a complir amb les normatives marcades per la Generalitat. Y teníamos unas ciertas dudas, incertidumbres y saber la respuesta de la gente. La verdad es que estábamos muy preocupados por dar una seguridad a la prueba y hemos hecho mucho hincapié en que fuera lo más segura posible, con un límite de inscripciones, con una salida controlada, intentando mantener la máxima distancia, con una zona de llegada controlada donde el público está en una parte, no se mezcla con corredores y se le da mascarilla. Y la verdad es que de momento, por lo que estamos viendo conforme se está desarrollando la prueba, la vemos que está saliendo bastante bien. La gente estamos viendo que llega contenta y la verdad es que de momento estamos contentos.
Els seus guanyadors es varen mostrar molt contents i satisfets d'haver aconseguit rascar un reconeixement al finalitzar la cursa. Hem vingut a gaudir-la, volíem estar un dia més junts i hem decidit entrar junts. Molt contents de poder donar aquesta alegria al club, d'estar ací, també el meu entrenador és ací, vull dir, no, tot acompanyar. La verdad es que bastante motivada, porque toda la gente me ha apoyado mucho, las animaciones y todo, bastante animada. Una volta a peu nocturna on es varen viure moments emotius com la presència d'un superheroi i la satisfacció de molts corredors per haver arribat a la meta. Aquesta setmana l'Ajuntament ha formalitzat la compra de les parcel·les de Pacadar, un espai amb una extensió de 50.000 metres quadrats que l'Ajuntament reconvertirà en sòl dotacional per albergar diferents usos demandats per la població, com a sociosanitaris, culturals, esportius, zones verdes o aparcaments públics. Avui han comprat aquest sòl per 4.300.000 i ells ens tornen 1.800.000 euros. De tant, és molt important. Si s'ha comprat que hem fet, sobretot perquè va ser una zona dotacional, ja sap la gent que anem a fer el centre de salut, ja sap que tenim les residències aprovades i financers al 100% per la Generalitat Valenciana, però el que és la part de Pacadar, val, que estarà ballada, que la veurà tota la gent ballada, anem a fer una zona dotacional dirigida a la cultura, als jovens, a la nostra gent major. Una zona històrica per al nostre municipi i que ha sigut molt important per part de la fàbrica de Pacadar, que fa dècades es va traslladar a Bunyol. Té una història que és del nostre poble i hi han treballat centenars de persones, han viscut famílies de Pacadar, no? I han fet una gran llavor. Entonces, jo el primer que vull dedicar esta primera intervenció és als treballadors i treballadores de Pacadar, que bueno, han estat treballant moltíssim, a alguns els ha costat fins a accidents molt importants, val? I penso que és un record molt interessant i per tant, clar que el parc tindrà un record especial per a Pacadar, lògicament, perquè sí, a Riba-roja s'han fet grans vigues que han fet els treballadors i que ara són grans ponts per a l'AVE, per a grans carreteres, tot això s'ha fet a Riba-roja i això és molt important també, no? Perquè és part de la història també, no sols de Riba-roja, sinó de les infraestructures importants d'Espanya. L'operació s'ha fixat en l'abonament per part del municipi de 2,8 milions d'euros. L'adquisició directa de les parcel·les és de 4,2 milions d'euros, de les que es descompten 1,3 milions, que la mercantil reconeix com a deute pendent amb el municipi d'altres conceptes passats. Uns 130 xiquets gaudeixen durant l'estiu d'una nova edició de l'Escola d'Estiu Inclusiva que s'està realitzant a la Botalla i al Cervantes. Jocs, aprenentatge i molta diversió per a ells. Un any més i després que no se celebrarà l'any passat l'Escola d'Estiu Inclusiva per la incertesa de la pandèmia, el Cervantes i la Botalla han acollit una nova edició per aquest estiu. Un total de 130 xiquets i 20 de diversitat funcional són els que gaudeixen de l'estiu d'aquesta manera. Jugamos al 1, al 2, a muchos juegos y nos divertimos mucho con los monitores. Son muy divertidos. Pintamos, jugamos, hacemos manualidades. El que nos agrada es pintar, fer xocs y jugar. A mí me agrada dibujar, pintar y jugar en los meus amics. Me gusta todo. Una nova edició que arriba molt completa per a tots els menuts de Riba-roja. És un dels serveis que mantenim des de fa diversos anys en el Departament d'Educació, igual que altres serveis. Tenim oberta esta de Cervantes per als xiquets d'infantil i primària i l'escola infantil del riu Túria, dels xicotets de 0 a 3 anys, que també la tenim oberta en el servei d'escola d'estiu. Hem intentat ofertar-la dins de lo que són la situació en la que estem vivint. No és una escola tradicional com les que venim ofertant perquè hem hagut de fer restricció per el Covid. A més, i com ja ve sent habitual, aquesta escola també inclou els menuts i joves amb diversitat funcional del nostre municipi. Enguany l'hem fet tant en el col·le de Cervantes, que van els menors, i els més majors venen ací a la Botalla. Enguany hem decidit fer-ho així, més que res, perquè l'edat que té cada un, pues, pensem que no és el més correcte i les activitats pues, són totalment diferents. Jo s'hi sent també al voltant de lo que és el municipi, a fer activitats a l'exterior i durant tot el mes de juliol pues, se duen diverses activitats també ací a la Botalla. Aquí estamos con los adultos de diversidad funcional que van desde los 12, a partir de 12, bueno, 13 para arriba
y bueno, estamos haciendo pues actividades de verano, todo lo que podemos al aire libre si el calor nos lo permite. Y bueno, la temática de esta escuela está basada en la vuelta al mundo en 80 días y cada semana es un país y hacemos actividades basadas en ese país. Però a més, aquesta escola d'estiu inclusiva s'ha de sumar totes les mesures addicionals per tal de garantir la màxima seguretat per a tots. Estem aconseguint que la gent tinga el màxim grau de seguretat amb grup ampolla, etc. No? Tampoc fem dinar. Els darrers anys l'escoleta després tenia dinar que volia quedar-se en el menjador. Este any no ho fem. I bueno, el que fem és de bon dematí fins a la una i és un servei més del que es dona l'Ajuntament. Consolidem aquesta escoleta inclusiva, que era molt important, i aquesta aposta que vam fer des de fa 5 anys i que crec que anem en la línia adequada, no? Sobretot estem tenint molta cura en la seguretat. Estan tots en grups d'ampolla, cada monitor té entre 8, 10, bueno, 12 xiquetes i xiquets. I, bueno, l'Ajuntament també mos ha donat gel per a les mans, tots en la mascareta, etc. Després també tenim el dijous, que és el dia d'aigua, però bueno, sobretot no se mesclen els grups i demés per a tindre la major cura possible. I amb el crit dels més menuts ens acomiadem. No ho estic passant superbé! Francisco Gil va ser un dels veïns de Riba-roja fusellats durant la dictadura franquista. Ara, després de 80 anys, descansa junt la seva dona al cementeri municipal després d'haver extret les seues restes a la fossa 128 de Paterna. Així va ser l'acte. Francisco Gil era un llaurador que vivia a Riba-roja i que va sofrir la repressió de la dictadura franquista. L'any 1940 va morir afusellat a Paterna amb tan sols 43 anys i mai més la seva família va saber res d'ell. Deixava una dona, dues filles, dos fills de 16, 14, 10 i 2 anyets, respectivament. Francisco Gil Lozano era llaurador i en aquell moment treballava de llaurador. Quan decidiren afusellar-lo, treballava i cuidava garroferes i vinyes de la vall de Porxinos. En este cas, este home pareixer que era una persona, que era un llaurador, perquè és que, curiosament, jo tinc el llibre de Vicent Gavarda, que és on relata tots els afusellats de la Comunitat Valenciana, i n'hi haurà quasi un 50% que eren llauradors, no eren, era gent que se buscava la vida en les seves mans, saps? Vivien de treballar la terra i s'afusellaren. Per què? Pues molestarien o perquè havien desafiat el poder dels poderosos, no ho sé. El cos de Francisco arribava al cementeri municipal a les 13 hores acompanyat de familiars i cobert per la bandera republicana. Hores abans havia estat recuperat al cementeri de Paterna després d'haver trobat les seues restes a la fossa 128. Ja fa temps que mos ho digueren per cosa del Covid. Tenia que haver este acte haver sigut l'any passat i no va poder ser. I en un any, pues mira, al final ha pogut ser, mos l'han enviat l'acte de Paterna de l'entrega, ha sigut molt emocionant i molt bonic, i així pues, el mateix, ha sigut molt això, agrair a tota la gent que ha vingut i ha participat en aquesta cosa, perquè això és qüestió de molta gent que està treballant a muntó per aconseguir poquet a poquet el que ha dit Daniel, el que no se tenia que haver produït mai. Davant l'escultura per la pau, obra de Vicent Ortí, homenatge als morts durant la Guerra Civil i la postguerra, representants de la família, de la memòria històrica i la corporació municipal, volgueren dir unes paraules junt a l'acompanyament musical del quintet de vent del Conservatori de Música. I avui és un dia per estar en la família i emocionar-se com s'han emocionat ells, perquè per primera vegada pues, descansa al costat de la seva dona, que ha estat una persona molt jove, que va ser represaliada i per tant afusillada, i en les guerres són terribles per a tot el món. Avui reparem part de la justícia en el sentit del que havia passat, que la família el té així, ell està junt a la seva dona, encara que ella no existeix, però està ahí, les seues restes, i sobretot jo faig un missatge de la pau, de la cultura per la pau, del no a les guerres, i d'aprendre molt el que ha passat, de fer pedagogia del que passa en la Guerra Civil, no obrir ningú front contra ningú, però sí reparar les famílies que tenen el seu familiar fora, que no saben si estan en una cuneta, en un cementeri, tenim que ajudar-los a recuperar-los.
Després es van emportar les restes de Francisco Gil al nítxol on descansa la seva dona Maria Durà durant dècades. Com Francisco, hi ha 22 ribarrotxers més que varen ser afusellats durant la dictadura franquista. 12 encara es troben a les fosses comuns, 8 a la de Paterna, 1 en Llíria i 3 desapareguts en Villar. A tots ells se li va rebassar la vida en una època obscura de la història espanyola i ara es treballa durament per tal d'identificar-los i tornar les seues restes a les seues famílies. Aquest últim cap de setmana la música va tornar a l'Auditori Municipal durant la 6a trobada de cors de Ribarroja de Túria. A aquest encontre es va reunir el cor de Ribarroja, València i Mislata després de quasi un any sense escoltar-los. Aquest dissabte l'Auditori es va omplir una vegada més de música, però no de qualsevol, sinó de cors. Per això es va celebrar la 6a trobada de cors de Ribarroja de Túria, on l'anfitriona va ser Cors Veus del Túria. Anem a cantar una obra meua, que és una estrena, en valencià, d'Estellers, i després anem a tindre també una obra irlandesa, i anem a tindre també una obra cubana i una obra també brasileña, o sigui, de tot. Els cors convidats eren de Mislata i de València, i tots tres van fer que una vegada més l'escenari s'omplirà de colors i de diferents mostres d'estil coral i llengües des de l'anglès fins a l'alemany o africà. Però a més, aquesta setmana, Cors Veus del Túria vos convida a un nou encontre. El proper dia 10, dissabte anem a fer un altre concert així en l'escola, en la que n'hi ha al final del Diran Pacal Barranc. Esteu tots convidats, perquè tenim tantes ganes que es cantem damunt i cada cap de setmana ne fem uno. Ara vos deixem amb el resum de les pel·lícules que tindran lloc durant aquesta setmana amb el seu horari corresponent. ¿Estás bien? Joder. Creo que he herido a alguien. Soy Ed Warren, estoy con Lorraine. Muy bien, vamos a empezar. Conmoción en Brookfield esta tarde por el asesinato a plena luz del día de Bruno Sals. Los tribunales reconocen la existencia de Dios cada vez que un testigo jura decir la verdad. Creo que ya va siendo hora de que reconozcan la existencia del demonio. No sé qué está pasando. No sé lo que pasó ese día. Pero ese no era Arnie. Es el tótem de una bruja. Creemos que tu familia fue maldecida. Y que ese vínculo sigue abierto. A mí solo me interesa la realidad. Pero yo puedo ver cosas que vosotros no veis. Algo horrible ocurrió aquí. Un experto satanista no es un adversario al que se deba subestimar. Lo está haciendo otra vez. Está contactando con la oscuridad. Lorraine, tienes que volver. ¿Vale la pena arriesgar todo lo que tienes por salvarle? ¡Lorraine! Porque ese es el precio que podrías pagar. ¿Lorraine? ¿Anciano del asilo o pobre de la calle? Porque los de la calle los tenemos abajo. No sé, no sé. Yo preferiría anciano. Los ancianos están más desamparados. Además, usted sabe que perdí a mi padre. Y con un anciano lo recordaremos más. ¿Qué opina de esta iniciativa que ha hecho posible que usted y tantos como usted compartan hoy la cena con estas generosas familias?
Diga que está muy emocionado. Yo, pues lo que dice aquí la señorita. Este pobrecito tiene reuma. Bueno, con la cena se reanimará. Coñac, queremos que nos den coñac. Eso. Es el primer plazo del motocarro, ¿sabes? A mí me gusta ser serio. Fíjese cómo soy yo, que si hoy no pago esta letra, seguro que se me amarga la Nochebuena. Mire, son 6.820. Aquí están. Más los gastos. ¿Los gastos? Pero si aquí nadie ha hecho ningún gasto. No entiende. Los derechos legales. ¿A usted no le ha protestado nunca una letra? No. 3.000. 3.500. 3.500 da el señor de la chaqueta gris. 4.000. 4.000. Ofrecen 4.000 pesetas por cenar con esta maravillosa estrellita de nuestro cine, imbécil. Mujeres, por quedar bien, nos está mirando el jefe. Verás cómo te la cargas. No te preocupes, ofrecerán más. 4.000 a las 3. Un aplauso para el señor que acaba de llevarse este lote. Ahí la tiene. Con ti van a ofrecer más, ¿eh? A ver cómo pagamos. Oye, ese dinero será para nosotras, ¿verdad? No creo. Claro que es para nosotras. ¿Y cuándo nos lo dan? Se empeñan en que es benéfico. Ah, no. Yo tengo que llevarle un regalito a mi mamá. Saltamos cuando yo esté preparado, ¿vale? ¡Perdona! ¡Por favor, no se lo digas a mi padre! La vida no ha sido fácil en el arca. 147 días sin divisar tierra. ¿Esto qué es? Lo mismo que ayer. Oh, ¿y esto otro? Una perola quemada de eso. ¿Esa es toda la comida que queda? Mientras tanto, necesito alargar la comida todo lo posible. Oh, oh. Lei, ¿dónde están los niños? ¿Tierra? ¡Fini! ¡Te has despertado! ¡Eres una Nestrian! Por favor, para con el dedito, cielo. Construí esta colonia para proteger a los Nestrians. ¡Hala! De bestias carnívoras. Es el arca. Atracado. ¡Ay, madre! Ya estamos. ¿Y si les ayudáramos? ¿Qué creéis que comerán cuando se acabe la comida? ¿Piedras? No, piedras no. ¡A todos! ¿Quieres que vayamos corriendo hasta los colmillos de tus amigos carnívoros? Si algo hemos aprendido durante este tiempo en el arca es... ¡Nunca! ¡Jamás hacer cosquillas a un hipopótamo! No, Dave. Hemos aprendido que los animales podemos dejar de lado nuestras diferencias y... Un nuevo capítulo... ...de la historia más grande jamás contada. Ups, ¿y ahora dónde está Noé? ¿Qué le habéis hecho al arca? ¿Habéis destrozado el arca para hacer una bañera? Hemos destrozado el arca para hacer 3 bañeras, un bar hawaiano y... ¡Relájate, tómate un zumo! Es nuestra única oportunidad. Tenemos que aprovecharla. Necesitamos a Kong. El mundo lo necesita. Para evitar lo que se nos viene encima. Y esa niña... es la única con la que se va a comunicar. Sabía que tenían un vínculo. No tenía dónde ir, así que... prometí protegerla. Creo que, en cierto modo... Kong hizo lo mismo. Yeah.
tiempos peligrosos. Godzilla está haciendo daño a la gente y no sabemos por qué. Algo lo está provocando y no sabemos qué es. Estoy de acuerdo. Los mitos son reales. Hubo una guerra. Y solo quedan ellos. ¿Quién se doblegará? Kong no se doblega. I fins així el programa 7 dies notícies de la setmana. Nosaltres ens acomiadem, però vos recordem que seguim treballant per tal d'apropar-vos tota l'actualitat de Riba-roja. També podeu seguir informant-vos amb més notícies a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per estar ahí un dia més i esperem que tingueu una molt bona setmana.